L'Harmony of the Seas ha arribat avui per primera vegada a Palma. És el vaixell de passatgers més gran de la història. És com 5 vegades el Titanic. Les seves xifres són de rècord, 362 metres d'eslora, capacitat per a 6.700 passatgers i 2.100 tripulants, 18 cobertes, 24 ascensors, 20 bars i restaurants i un bar biònic amb dos robots dedicats a preparar còctels, balcons virtuals a les cabines interiors i la connexió a internet més ràpida en alta mar. Fabricar-lo ha costat 1.600 milions de dòlars i el preu de viure l'experiència a bord d'aquest gegant oscil·la entre els 1.600 i els 5.000 euros. Avui, a mitjanit, l'Harmony of the Seas deixarà Palma, on, a partir d'ara, hi recalarà tots els dilluns fins al mes d'octubre. En aquest temps, durà uns 100.000 creueristes a Mallorca. Després, partirà definitivament cap al Carib.